Mira, jo te conto, Vicente, com estava la cosa. Quan era l'estiu i anaven a segar, mon pare precisament, perquè jo germana no n'ha tingut, tinc una germana només, i anaven a segar, tu saps el que feien entonces? Ara sellava molt, perquè com sellaven tanta facilitat, pues no hi ha problema, però entonces costava molt llevar. Què feien? Llevaven tota la setmana la mateixa roba, se la sacaven, l'endemà se la posaven altra volta i quan venia el fin de setmana la podies plantar. De tanta suor, tant de polvo i tant de patir, calor, que estava, que no vegues. Mira com estava entonces. I llevar-se, pues se llevava en un calderó d'aigua. I si volien més, pues un còssil. I ja res més. Això és els asseus que havien entonces. No, havia també poca aigua, també la tenien que aprofitar molt, però bueno, és que temps sabeu que no n'empleaven molt llevant-se. Al centre de la casa, a una esquineta, estava el safero, la safa, però per llevar-te la cara, sacaves la safa fora baix del porxar i posaves aigua i ahí te llevaves i no hi havia més la mateixa aigua, començaves i arremataves. No hi havia altres mitjos. I llavors te conte, hi havia en la porxà, en un pilar, estava l'espillet penjaet. I allí, paseat i pentinat, allí. Que entonces no había otra cosa. Y luego el agua no la tirabas, ¡pum! No, la guardaves en un caldero para ruixar la porxà, que eren totes de terra. Y además, entonces, cuando anaves a sacar agua, sempre estaven dient, mira a veure de què queda. Sacaves i dies, queda 1 metro, cuidao que el temps no està per ploure i sí que no quedava aigua. I en la majoria de cases hi havia pous manantials per sacar aigua, perquè aquella aigua no podies afectar-te, perquè allò no feia ni broma, tenia una sal enorme. Però la base principal era, ai, que no queda aigua, ai, que no queda aigua, i sempre evitant que no te s'acabara, si no, no hi havia aigua per beure. En casa del meu abuelo, això era molt curiós per mi, perquè jo ho vaig veure i això, era un vessar. Venia tota l'aigua d'arrastre i al costat, en una esquina de la casa, havia una balsa. Venia la canaleta, deixava caure allí l'aigua i quan ja llevava molt temps allí i s'havia omplit, ja s'havia purificat tota la malesa baix o tota la societat i entonces anava al pou. Era aigua que replegaven perquè no tenien els terrats en condicions i la replegaven així. I el vessar, on jo vaig viure últimament en el camp, hi ha un camí que era una vertent. Aquesta vertent era també d'on replegaven l'aigua de tot el camp des d'ells per baix i anava a la finca l'Ofelis, que allí hi havia uns embalses molt grans i allí replegaven tota l'aigua. I en anys de sequia, que la gent emigrava d'aquí perquè no tenien ni per plantar per menjar, aquest pou, com tenia era molt gran, diu que se servien els veïns, diversos veïns se servien d'aquesta aigua per anar podent seguir avant. I entonces se replegava l'aigua d'aquesta manera. I havia que fer això, perquè a mi me causava novetat, perquè jo dic, mira quina balsa més gran. Entonces caïa allí, i quan ja estava plena, pues entonces ja, perquè no se podia tirar directe, perquè la societat no podries
I entonces estaven tots sants i bé. I ara avui no begues aigua de pous, que no és bona.